vaig a confessar una cosa. Què? L'Albert Vico, si no diguis què, estava una mica desesperat. Sí. Amb la secció del Canvia Lliure. És una secció, per si ens acabeu posem per cas que ara acaba algú de sintonitzar RAC1 que s'enganxa amb nosaltres, que no és oient habitual del Via Lliure i no sap de què va això. Doncs és una secció que vam posar en marxa al començament de la temporada, que consisteix en intercanvi d'objectes. Una cadena? Una cadena d'intercanvis. Vam començar amb una samarreta de RAC1 signada per tots els presentadors i vam anar canviant, fins que ens vam quedar amb un citar preciós, xulíssim, que a nosaltres ens va semblar que era un article que fins i tot des d'un punt de vista decoratiu li podia fer gràcia a molta gent, però costava. Finalment has aconseguit l'intercanvi i a més és un molt bon intercanvi. Sí, Albert Vico. És un molt bon intercanvi. A veure, he d'explicar que he tingut propostes per canviar el citar. El que passa és que a mi algunes no m'han acabat de convèncer i a tu algunes altres tampoc no t'han acabat de convèncer. Les explico molt ràpidament. M'havien ofert una taula de cultiu a canvi del citar. És aquestes taules que pots posar al teu balcó, al teu terrat i, doncs això, cultivar enciams, tomàquets... Però de segona mà i tu deies... No m'acabava de convèncer. També ens van oferir una coberteria del Barça i tot un joc d'altaveus, un home cinema, que sí, que estava bé, però jo segueixo pensant que el citar era molt millor. Que era especial. Ara vaig al tema que tu no t'acabava de convèncer. Em van oferir a canvi del citar una furgoneta. Clar, els oients diran, però home, Cailà, com no has acceptat la furgoneta? Explica els motius. És una furgoneta, una Ford Galaxy, amb molts anys, i em va dir el senyor que no havia passat la ITV perquè el motor no funcionava. És a dir, caminava aquella furgoneta, però si la volies arreglar t'havies de gastar molts diners. Jo vaig dir que aquest intercanvi no. I jo pensava, potser li pot agradar a algú per canviar-la, jo què sé, per si han de fer un pla pibe amb un cotxe, però tu no ho veies clar i jo m'he continuat movent, he anat contactant amb gent que oferia objectes a internet i he contactat amb un senyor que es diu Lluís i que avui ens acompanya. Lluís, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Que ens porta un regal preciós. Jo crec que el podríem rebre el Lluís amb una música adequada, que ja és una pista pels oients perquè sàpiguen quin és l'objecte que a partir d'ara tenim per canviar el Canvia Lliure. Ara que no es pensin que regalem la col·lecció de Joc de Trons, No, tot i que estaria molt bé, És veritat, és la sintonia de Joc de Trons, però tocada en violí, perquè el Lluís el que ens ha ofert a canvi del citar és un violí. Un violí de segona mà que ell ha utilitzat? Un violí, que ens ho expliqui ell. És un violí... És de segona mà, Lluís? No, és completament nou, estrenar. Sí. I com és això? Perquè a mi m'agrada fer violins, aquest no és meu, no l'he fet jo, però és un violí de fàbrica que jo he adaptat. Jo el preparo. Tu ets luthier? Jo sóc aficionat a fer violins. No molt luthier. bé. No. Molt bé, o sigui, t'agrada fer violins? M'agrada fer violins. Però no és la teva professió bàsica, diríem. No, en absolut, no. Em guanyo la vida d'una altra manera. A què et dediques, tu? Jo sóc professor. Ah, fixa't. I d'on et ve això de fer violins? Molt bé, m'agrada moltíssim. T'agrada? Sí. Sí, però la història comença amb la seva filla, que tocava el violí, i a partir d'aquí el Lluís es compra un llibre per saber com funciona i com es fa un violí, i això és com un coquet que... Quan fa que t'hi dediques? Uns 12 anys. Déu-n'hi-do. I els vens? O sigui, els que tu fas o... Difícilment. Quan la meva filla tocava i estava a casa, pues sí, tenia més amics i tenia companys que tocaven, i aleshores sí, s'anaven venent. Però ara a mi m'ha quedat el hobby de fer els violins, i ella ja està una altra cosa, naturalment. Però, recordo que vam entrevistar una vegada un luthier, a veure si la Cristina Gajoli em recorda el nom d'aquell luthier que va venir al programa, el David Bagués. Sí, home, aquest és de primeríssima divisió. Sí, va ser molt interessant perquè, escolta, m'anava a escollir fins i tot l'arbre. Els tocava i deia, d'aquí ha de sortir la fusta per fer el violí. Escolta'm, era tot un art, I s'hi estava mesos. Jo no sé tu quan trigues en fer els teus violins. Home, jo trigo també bastant, 5-6 mesos, però no tinc allò que diu el Jaume Cabré en el Jo confesso, que aprèn a sentir la fusta, a escoltar la fusta, aquest nivell no el tinc. Clar, també és veritat que el Lluís no s'hi dedica professionalment, vull dir que deu dedicar-hi unes hores al dia com a hobby a fer els violins. I aleshores ens porta un violí
Sí. Que tu... Jo l'he preparat. L'has preparat. Què vol dir això, que l'has preparat? Preparar vol dir que la clavilla de... Bueno, he ajustat bé les clavilles, la selleta de dalt, que normalment és molt alta, el pont li he canviat jo per un altre pont francès, que normalment són els ponts més bons, l'ànima també li he posat una nova ànima. Què vols dir, l'ànima? L'ànima és un palet que hi ha dins del violí, que sense això el violí sona mort, està buit, està sense vida, no té res. Li falta ànima. I posar l'ànima ben posada significa que el violí sonarà també millor. S'ha de posar també en el seu punt, en el seu moment, en el lloc que li pertoca, i d'aquesta manera doncs tens el so que... És un violí, a veure, ara l'està filmant el Víctor Endrino i posarem el vídeo en el Facebook i en el blog del programa perquè el pugueu veure, però és espectacular, clar, és preciós. Hem de dir que tant tu com jo, Marta, no som músics, però des de la mirada profana és un objecte maquíssim. Maquíssim. Escolta, això per algú que estigui aprenent a tocar el violí o que vulgui aprendre, o per algú que ja el toqui des de fa un temps i que vulgui renovar-lo perquè el té una mica antic, fantàstic. És un bon violí per tocar 3-4 anys. Un bon violí per tocar 3 o 4... Sí, per començar i estar aquest temps. Home, després necessites un violí de millor qualitat. És un violí no fet de manera artesanal. El vernís tampoc no és natural, que és una de les coses que a mi m'agrada més fer el vernís jo mateix, ja barrejar les resines i fins que... Fins a aquest punt d'elaboració? Oh, clar, això és el maco, dedicar-se a fer totes aquestes coses. Ja ho veig. Fins que... Però aquest no, aquest és... Probablement el vernís és nitrocel·lulosa, que fan amb spray, 2 passades i queda... Però és un bon violí, està ben fet, i no és artesanal, però és un violí fet a mà. Perquè això què podria costar? A una botiga, Lluís? Per un violí d'aquestes característiques? Jo calculo que 200 euros com a mínim. Uns 200 euros, eh? Sí, com a mínim, sí. Quin canvi, eh? Atenció! Tot i que jo tinc una pregunta, potser és molt tonta, però hi ha talles amb els violins? I tant, talles, vull dir, per exemple, jo no utilitzaria la mateixa que un criu petit de 5 anys. No. Jo quan vaig començar amb tot això, la meva filla era petita, necessitava el 3/4, que és un violí una mica més petit d'aquest. Justament va ser això, comprar el 3/4, que jo pensava, m'havia gastat en aquell moment 50.000 pessetes, que per mi eren molts diners en aquell moment. I tant. I resulta que era un violí que no era com jo m'esperava. La professora d'aquell moment va dir, bueno, està bé aquest violí, clar, 50.000 pessetes, i que diuen, està bé. Mare meva, cau l'ànima del violí, cau als peus. A partir d'aquell moment va dir, vull saber com va això, vull veure com... I aquest que és d'adults? Aquest és 4/4. 4/4. I un 4/4 és per un adult, sí. Perfecte. Exacte. Doncs escolteu, oients, ja podeu començar a pensar a tots aquells que vulgueu aquest violí per adult, què ens podeu oferir a canvi? Ha de ser alguna cosa bona, perquè això no és un objecte qualsevol. Tu te'n vas content amb el sitar o no? Molt content. Però què, s'ha de retocar molt aquest sitar o no? S'ha de retocar, sí. Però a mi ja m'agrada remenar aquestes coses i fer el que s'hagi de fer per arreglar-ho. Perquè soni bé. Tinc 3 alumnes indis aquest any, així que els demanaré que m'ajudin. Home, i tant, perquè què has de retocar tu del sitar aquest que t'emportes? Doncs ja veig que li falten trastes, li falta un traste com a mínim. Els trastes què són? Perdona, Clar, en aquest instrument, per marcar la nota, has d'apretar com en una guitarra, i una guitarra té també els seus trastes, i allà on apretes, on fas la pulsació, surt la nota. Aquí es veu que falten alguns. I això pots trobar, aquests? Perquè, clar, aquests potser són molt artesanals d'allà, de la Índia. Ara ja es pot trobar tot. Sí, es troba tot. Internet en aquest món globalitzat. És fantàstic. De fet, una de les coses que em va fer també decidir-me del tot pel Lluís és que hi ha gent que m'havia ofert també alguna cosa a canvi del sitar i em deien, no et preocupis que jo demanaré pressupost o directament me'l quedaré per decorar. Però és que, Lluís, això no és només un objecte per ell, és una feina d'ara endavant de buscar com restaurar-lo, com fer-lo sonar. Vull dir que jo crec que va a millors mans impossible. Directament. Serà un repte, ja veurem si serem capaços. Home, quan el tinguis acabat podries venir i ens l'ensenyes. I ens ensenyes com sona. Ens faria molta il·lusió això, eh? Quedem així d'aquesta manera. Lluís, t'agraïm moltíssim que hagis entrat en aquesta cadena d'intercanvis i sobretot que hagis ofert per aquesta secció un violí tan magnífic com els que ens has portat avui a l'estudi. Gràcies, Lluís. Adéu-siau. I els oients que vulguin oferir algun objecte a canvi del violí, ara estarem un mes rebent ofertes, que es posin en contacte amb tu o bé enviant-nos un mail directament a nosaltres, viallliure@recut.net, te'l reenviem a tu, o si no... Al Facebook, facebook.com/canvialliure, o al blog de la secció on avui penjaré totes les fotos del violí i també del sitar i de les altres coses que ens han proposat, que és canvialliure.blogspot.com. Perfecte. Gràcies, Albert. Que vagi bé.